l'Associació d'Empresaris de Clubs Catalans de Fitness. Bon dia. Bon dia. A la fase 1 poden obrir aquells centres dedicats especialment perquè ens entenguem a fer un entrenament personal atenent al client amb cita prèvia i amb les mesures de seguretat adients. Ho estan fent en aquells territoris en què ja són a la fase 1? Ho estan fent els centres que han tingut la capacitat que per les seves mides els hi permet fer-ho. De fet, poden obrir els centres de qualsevol tipus de mida amb cita prèvia sempre que hi hagi una relació d'un entrenador per un client. Això fa que algun tipus de centre sigui molt complicat obrir amb aquestes condicions. Per altra banda, també s'han preparat totes les instal·lacions que en la fase 1 podem donar servei amb espais a l'aire lliure. Fins la fase 3, però, no podran obrir de forma més massiva, podríem dir, els clubs o centres esportius més grans, amb més capacitat per tenir-hi esportistes. Això, en el millor dels casos, encara falta un mes. Com ho viu el sector? El sector ho viu, òbviament, amb preocupació. Estem tancats des del 14 de març. Nosaltres ens preocupa la data d'apertura, però també, òbviament, ens preocupa les condicions en què podrem obrir. Nosaltres sabem que som espais que ja habitualment complim unes mesures d'higiene i desinfecció per la pròpia naturalesa i les obligacions que ja tenim habitualment, especialment zones tan sensibles com els vestidors. Són zones extremadament netes i estem preparats amb les mesures que, tot i que no tenim encara el BOE que ens tocarà a nosaltres amb l'apertura, sabem que més o menys s'han anat seguint a altres països o en altres sectors similars als nostres. Els nostres centres estan preparats per poder obrir i, de fet, la nostra aspiració és que sigui més segur venir a un espai nostre que actualment algunes de les imatges que hem vist de persones que, òbviament, tenim tots moltes ganes de sortir al carrer. Hem sortit al carrer a fer esport. Tothom té ganes de fer esport i nosaltres també. Ara vostè parlava dels vestidors. En principi, de moment sembla ser que els clients no es podran dutxar en les instal·lacions del gimnàs, però sí que es podran rentar les mans, s'habilitaran uns espais per poder fer això? Sí, de fet, s'està treballant i una de les parts positives d'anar en fases més esperem, i aquí és també la nostra absoluta col·laboració tant amb el Ministeri de Sanitat com el Departament de Salut, que tant de bo, com deia ara mateix en el mateix programa el senyor del departament, no hi hagi rebrots i això faci que s'evidenciï que, per exemple, un vestidor on la gent hi va justament a dutxar-se amb aigua i sabó o a rentar-se les mans és un dels llocs que ja és dels més segurs d'un centre, d'un gimnàs actual, modern de fitness. Però, òbviament, sí, hi haurà llocs per rentar-se les mans amb aigua i sabó, que sabem que és la millor mesura de totes que es poden prendre. Veurem també entrenadors amb mascareta i clients sense? O tothom haurà de portar mascareta al gimnàs o ningú n'haurà de dur? Jo no sóc la persona que pugui respondre a aquesta pregunta des del punt de vista que toca, en aquest cas, i en algo tan seriós que és la salut de les persones. Però, a priori, sí, el que sí sabem, com a especialistes en exercici físic, és que el practicant, el que està fent la sessió, treballar amb mascareta té unes limitacions fisiològiques que ho fa molt difícil. Per altra banda, amb la qual cosa, i tenim l'experiència també de notícies del sector d'altres països on aquesta mesura s'ha retirat o directament ja no s'ha implementat per part de l'usuari. Una altra cosa és que per part del nostre personal, el que està prestant atenció al nostre usuari, es prendran totes les mesures per evitar justament la mascareta. L'ús de mascareta és per la nostra exhalació cap als altres. El nostre personal molt possiblement s'hi el porti. Situem-nos en aquests mesos que han estat sense activitat. Què ha passat amb els clients? Heu tingut moltes baixes? Mira, hi ha hagut totes les realitats. Depèn molt també de la comunicació que cada operador, cada centre ha tingut amb els seus usuaris, amb els seus clients. Depèn també dels serveis que s'han continuat donant als clients, als usuaris. En molts casos, jo diria que en el 90% dels casos, o en la gran majoria dels casos, s'han congelat les quotes. També hi ha hagut la participació entre el club amb una molt bona comunicació amb l'usuari, amb el client, per oferir alternatives. Hi ha hagut quotes de manteniment a canvi de prestacions de serveis,
o futures compensacions o directament congelació de les quotes. Hi ha hagut de tot. Els usuaris pensem que tenen moltes ganes de tornar a veure'ns i a veure'ns les cares, encara que sigui amb aquesta distància física que haurem segurament de seguir. I hem tingut baixes, òbviament sí, jo crec que una mica a l'espera de les notícies i de la reapertura. Pensem que quan puguem tornar a obrir, ara abans de l'estiu, si les fases segueixen el seu ritme tal com està determinat, els usuaris veuran la necessitat de tornar segurament. A més, nosaltres ens considerem part d'un servei de salut i malauradament sabem, i és així, que una persona que ha estat tancada 2 mesos i escaig a casa seva, per molta activitat que hagi pogut fer, que ha estat absolutament limitada, doncs mira, haurem agafat pes, haurem perdut força funcional, especialment els homes de més de 40 anys i les dones els homes de més de 35 anys i les dones de més de 40, fisiològicament, aquesta situació, a part d'altres aspectes més emocionals, físicament ens passarà factura. Ja no dic res de les persones que, malauradament, han estat amb malaltia, sigui Covid o altres, en la que nosaltres considerem que fem bé la feina que fem actualment i amb el personal ben format que tenim com part fonamental de la cura de les persones acompanyant el sistema de salut.